descansar. Tot va canviar, caminant inquietant. Juliol ella va volar, volia fugir sense avisar. Els vents de tardor bufen secs i freds. Setembre la recordaré, un amor que no hi ara s'ha fet bé. Moltes gràcies, sobretot al patronat i la gent del Morera també, per deixar-nos venir aquí a fer això, que mai a la vida ens ho haguéssim imaginat, a aquestes alçades de la vida, fer aquestes coses, de tocar davant de la gent. Llavors, vull dir, no tenim cap pretensió, nosaltres simplement fa mesos que ens ajuntàvem cada setmana, que es van allò a tocar, i vinc a anar fent, i ara aquesta cançó a l'altra, i al final vam dir, ostres, potser tenim cançons potser que ens senten. Però clar, ja dic, és una cosa, estem molt nerviosos i impressionats perquè és el nostre primer bolo. El que passa que potser hem de fer com el Coldplay, no? Anar fent sessions perquè veig que està molt ple. Però bé, us presentem el Joan Santamaria, que és guitarra base, guitarra bàsica, sobre el qual girem tots els altres al voltant. Que passa que va triar la carrera de Medicina i la ciència es va guanyar un gran metge. Llàstima que la música es va perdre un gran intèrpret. El Joan Pastor, que sí que l'hem recuperat, de l'antiga de fa molts anys que s'hi dedicava, això de la percussió, tots aquests instruments que té, que ens fan a ritme, ens fan a l'hora, i el fem cantar perquè no tenim cantant, saps? I un servidor, Albert, que per sort tampoc em vaig dedicar a la música, però ens hem ajuntat, jo faig el que puc, canto, també em fan cantar, i aprenc molt. En aquests mesos he après més que tots aquests anys. Però bé, si és que fins i tot ens han fet fer un cartell, una foto i buscar un nom. És que és una cosa que... Això als anys 60 és evident, no? Vale. Doncs començarem a poc, ja que estem nerviosos i així, començarem tocant una cançó, si modestament, amb una sola nota. A veure què tal, a veure com anem.
i per fer el recital i tenir fer les cançons hem de trobar més notes, no? Però per això us demanem, necessitem una mica de concentració, per això us demanem una mica de silenci i que escolteu el silenci, perquè encara que no ho sembli, el silenci té son. Amb la música, us volem proposar un viatge, perquè la música té aquesta màgia, aquesta particularitat de viatjar i de fet hem començat al Brasil ja, no? Estem com tocat una samba, però en aquest cas viatjarem en el temps perquè les cançons, la música es passen de pares a fills, de generació en generació i músiques antigues poden sonar avui molt modernes, no? És el que van fer els nostres amics Simon i Garfunkel amb una cançó del segle XVII, però que venia de l'època medieval, l'edat mitjana, i que sona doncs, com un èxit
de fa 60 anys per això. Hem fet la versió curta perquè no tenim cantant. Estan reclamant una cantant. Una cantant bona. Tothom està d'acord que les millors cançons, les cançons que tenen la melodia més maca, la lletra més maca, són cançons d'amor. De fet, la primera cançó que hem cantat al principi és una cançó d'amor. La cançó era molt curta, però també perquè la història era molt curta. Una història d'amor que comença el mes d'abril i acaba el mes de setembre. Però bé, no hi ha res millor que una cançó d'amor i te la dediquin a tu i et posin el teu nom. No? És el que va fer el nostre amic també John Denver, que li va posar nom a la seva estimada Annie.
del directe. Bueno, tots són cançons tristes, No, tristes no, ara sí que ve. Les cançons d'amor... Ara. Ja que... la cosa li agrada menys a ells, ja veurà. No totes les cançons d'amor són com aquesta. Hi ha cançons d'amor que són tristes. I heu de ser, Són tristes perquè precisament expressen el dolor i la tristesa per la pèrdua d'un ésser estimat. Per tant, hi ha cançons d'amor que fan plorar.
abans no us hem dit, bueno, hem dit això del viatge, sí, quan la música es pot viatjar, no? De fet ja hem dit que anat al Brasil, doncs tornem al Brasil, perquè el Brasil fa molt bona música. I parlant de cançons d'amor, podem escoltar o sentir com un senyor li dedica també una cançó a una noia que es diu Rita. Ja que estem al Brasil, escolta, fa una setmana que és el Carnaval i no podem deixar de passar per Rio de Janeiro, no? Però no ens anirem allà dins del fredon del Carnaval, sinó que mirarem tranquil·lament què passa com ara un matí de Carnaval. Estic veient que està sortint el sol, que se'n pugui anar. Doncs a veure què passa un matí de Carnaval.
Seguint amb el viatge, ara, ja que estem a l'altra banda de l'Atlàntic, pugem una mica i ens anem als Estats Units. I bé, aprofitem avui, aprofitarem moltes coses per reivindicar un crit contra la guerra, per la pau i contra les armes, no? Als Estats Units va ser el lloc on van començar les cançons protesta. Aquí sí que ens agradaria que, sisplau, no estigueu tan escoltant i ens acompanyeu, que segur que la cançó la sabeu, com a mínim la tornada, val? I a veure si ens accepten i a veure, no crec que et facin cas, però és una llàstima que cançons que fa 60 anys que es van fer, el seu missatge, tot el que diu encara avui en dia, estigui en vigor i encara avui en dia ho hagin de reclamar, val? Doncs res. Segur que totes les cançons aquestes també, per això ho deia el pòster aquell, no? Ara fa 60 anys de tot, 60 són els millors, no? Ja que estem als Estats Units, ens haurem d'anar a una ciutat que és la més musical de totes, com pensem la ciutat de música és Nova Orleans. I aprofitem per fer, ja que fem un viatge, doncs ens pujarem... No, estava dient una altra cosa... Abans d'anar a Nova Orleans, com que parlem de la pluja, perquè diuen que el Raymond diu que al meu país la pluja no sap ploure, però als Estats Units em sembla que tampoc, no?